Posem la llet en un cafó a escalfar a foc mig i afegim la branqueta de canyella, la pela de llimona i la pela de taronja. I deixem que s'escalfi fins que estigui a punt de bullir. Després afegirem els 25 grams de sucre i remourem molt bé. Hem de remenar molt bé i esperar a que la llet es refredi completament. Ara que tenim la llet refredada, el següent pas serà banyar totes les llesques de pa amb la llet que hem bullit, amb la canyella i les peles de fruita. Quan les llesques de pa ja estiguin ben remullades, les anem eixugant en un altre plat. El pa remullat amb llet, després l'hem d'arrebossar en un ou batut i així amb tot. Quan ja hem arrebossat el pa en l'ou, el següent pas serà posar en una paella abundant oli i esperar que s'escalfi molt, molt, molt per començar a arrebossar i acabar les torrijas. Quan ja comencin a estar torradetes, les anem retirant i les posem en un plat amb paper secant perquè no quedin tan olioses. Com que ja tenim les torrijas fregides, en un platet barregem una miqueta de sucre amb una mica de canyella, ho barregem tot molt bé. La barreja de sucre i canyella anirem arrebossant les torrijas que ja estan fregides i ho començarem a emplatar. Hola a tothom, què tal? Espero que esteu bé, que us hagi agradat aquesta versió meva de torrijas típiques d'aquests dies i aprofito per desitjar-vos una Setmana Santa de confinament bona i dir-vos que tinc moltíssimes ganes de veure-us, que ens veiem aviat i us envio una abraçada i un petonarro enormes.